Desestacionalitzar i diversificar, incidir en la promoció turística, en les polítiques de reconversió turística i en la millora de les infraestructures, en la qualitat, en les noves tecnologies, el turisme residencial, la formació professional o tenir atenció específica a l'oferta del tot inclòs. Són les línies mestres de l'acord global de la Mesa del Turisme signat en el marc del Pacte per la Competitivitat, l'Ocupació i la Cohesió Social. Jo el que destacaria és la feina que han fet totes les parts, la feina de responsabilitat, de consens, de diàleg, d'arribar a acords, d'acostar postures, tant de la part sindical com de la part empresarial, i la voluntat d'arribar a aquest acord, que ha estat el més difícil de tots. Ha estat una feina laboriosa i complicada. Primer de tot, perquè se conjuguen aquí interessos molt importants tant per la nostra economia i per ende pel món de les nostres empreses. I la nostra obligació com a confederació empresarial és la defensa del món empresarial. Queden al marge dels acords qüestions puntuals com ara els cohotels o els canvis d'usos de les infraestructures turístiques que, segons els signants, es proposaran a properes comissions. Ens dona tranquil·litat saber que l'acord per a l'estabilitat política i el futur sostenible de les Illes Balears estableix el compromís del govern de no afavorir canvis d'usos hotelers o residencials, prioritat per a esponjaments i equipaments. A la signatura ha assistit també el nou portaveu del grup parlamentari popular, Francesc Fiol, un fet que ha estat comentat i agraït pels sindicats i l'executiu autonòmic.